Hola, molt bona tarda. Manuel Bustos ja no és alcalde de Sabadell. Aquest dijous s'ha formalitzat la renúncia en un ple que posa fi a 14 anys al capdavant de l'Ajuntament de la ciutat vallesana. Els expliquem en uns segons, primer el sumari, amb altres titulars. Es calcula que a Terrassa hi ha 200 solars en desús i que podrien acollir horts urbans. Medi Ambient vol facilitar la creació d'una xarxa ciutadana d'horts per l'autoconsum situats en la trama urbana. L'AMPA de l'Escola Can Montlló s'ha reunit amb la direcció dels serveis territorials d'ensenyament. Els arguments no han convençut els pares que han anunciat mobilitzacions. Aquesta setmana, 300 estudiants de secundària s'han apropat al Corbel. Durant aquests dies, el Consell Esportiu també ha dut a terme una jornada de promoció amb BMX. En un ple extraordinari, breu i tranquil, de mitja hora de durada, Manuel Bustos ha renunciat a l'alcaldia de Sabadell. Després de 14 anys governant la ciutat vallesana, el polític socialista ha hagut d'abandonar el càrrec per la pressió i sospites generades pel cas Mercuri. El seu balanç de mandat ha estat positiu i confia que la justícia acabarà reconeixent la seva innocència. Manuel Bustos ja no és alcalde de Sabadell. Aquest dijous ha oficialitzat la seva renúncia en un ple que posa fi als 14 anys al capdavant de l'Ajuntament de la ciutat. La sessió ha començat dos minuts abans de l'hora prevista, les 9 del matí. Ha estat breu, de només 35 minuts, tranquil i gens crispat, a diferència dels últims amb la seva absència. D'origen valencià, Manuel Bustos va accedir a l'alcaldia de la ciutat en les eleccions de 1999, succeint el carismàtic Antoni Ferrés i per només 99 vots de diferència respecte a Entesa per Sabadell. Tot i que l'oposició ha actuat en bloc des que va esclatar el cas Mercuri, en aquest ple de renúncia s'han començat a visualitzar matisos en el discurs. El que els demano és que deixin l'acta de regidor. Que la deixin perquè això és el que facilitaria que la ciutat pugui passar pàgina d'aquest lamentable episodi, pugui passar pàgina d'una etapa determinada i puguem afrontar el futur d'una forma més fàcil. Se ha demostrado que muchos sabadellenses han confiado más en usted que en sus siglas políticas. Sinceramente, a nosotros nos gustaría que se le recordase por un trabajo honorable en la ciudad y que sean los tribunales los que le juzguen por otras actuaciones. No ha renunciat a l'alcaldia per coherència amb les línies que parlen de mesures contra la corrupció en el programa del seu partit, ni per dignitat, ni per respecte a la ciutat. Vostè, senyor Bustos, renuncia a l'alcaldia pressionat per la unitat d'acció de l'oposició, per no haver-se d'enfrontar a una moció de censura. El govern del PSC, si vol continuar governant Sabadell, ha d'iniciar aquesta transició. Ha de demanar disculpes per tot el que sigui fruit de la seva responsabilitat. No és dolent demanar disculpes, és molt alliberador. Ha d'explicar el més aviat possible quins són els compromisos del nou alcalde o alcaldessa, com i de quina manera es farà el procés de regeneració profunda de l'administració de l'Ajuntament. Cuando Ferrés dejó la vara d'alcalde y bajó las escaleras de este consistorio, se encontró al salir a la calle con los trabajadores y con muchos ciudadanos que le recibieron entre aplausos. Hoy deja usted esa misma vara y bajará usted esas mismas escaleras, pero cuando salga a la calle usted se encontrará con el juez que le estará esperando. Esa es la diferencia. Amb to relaxat, Manuel Bustos ha fet un balanç positiu dels 14 anys d'alcaldia. Ha agraït als seus col·laboradors i manté la confiança que la justícia li acabarà donant la raó. Han estat 14 anys. Jo estic molt orgullós de la feina que hem fet. Què hem fet junts i què ha fet la ciutat. I si faig aquesta renúncia és pensant en la ciutat, sempre ho he fet, sempre. No he pensat en una altra cosa. És evident que la condemna política arriba molt abans que el judici de la justícia. No us defraudarem mai. Per tant, aquells que avui encara esteu al nostre costat i al meu costat, moltes gràcies. Aixeca la sessió. A banda de la renúncia de l'alcalde, en l'ordre del dia del ple també hi havia la del regidor imputat, Ricard Estrada. Aquest, però, ha preferit no ser-hi. Bustos, el seu germà Paco i Joan Manau, els altres tres electes imputats, continuaran de regidors però sense cartera. El ple per l'elecció del nou alcalde o alcaldessa s'ha de celebrar com a màxim el 5 de març. La pilota ara la té el PSC, que ha de proposar candidat per succeir Bustos. S'allunya la possibilitat que l'oposició presenti un únic candidat alternatiu. Però si es mantenen els càrrecs de confiança imputats i en funció del rol que jugui ara el regidor Bustos, no es descarta una futura moció de censura.
Aquests dies, Juan Carlos Sánchez tornarà a fer d'alcalde accidental. Canviant de tema, els últims anys ha crescut l'interès per conrear verdures i hortalisses per a l'autoconsum. Per aquest motiu i per donar sortida als solars buits, l'Ajuntament posarà en marxa el programa Horts Urbans de Terrassa. Hi haurà descomptes amb l'IBI per als propietaris que cedeixin els seus terrenys per a aquest ús. Es calcula que actualment hi ha a Terrassa 200 solars privats i 80 públics en desús i de més de 500 metres quadrats que es podrien dedicar a encabir-hi horts urbans. Medi Ambient ha detectat una demanda creixent i vol facilitar la creació d'una xarxa ciutadana d'horts per l'autoconsum situats en la trama urbana. És el programa Horts Urbans de Terrassa que figura al pla de mandat i que se sotmetrà al ple del mes de febrer per la seva aprovació. El programa s'inspira en l'associació Plantem-nos, que conrea uns terrenys al carrer Montserrat des de fa 2 anys per l'autoconsum. Per a una finalitat econòmica i més professional ja existeixen els espais agrícoles de l'Anella Verda, explica la regidora de Medi Ambient, Eva Herrero. Ara l'Ajuntament vol posar en contacte propietaris de terrenys amb entitats o particulars i impulsar la creació d'aquests horts urbans. Per aconseguir-ho han trobat una nova fórmula que s'anomena la cessió en custòdia urbana. La custòdia urbana es defineix com aquest conjunt d'estratègies i tècniques que pretenen implicar la ciutadania i la societat organitzada en la gestió d'espais urbans, en aquest cas és aquesta finalitat d'horta urbana. Segons Medi Ambient, tothom n'estreu beneficis. El propietari cedeix el terreny de manera voluntària i gratuïta. A canvi, no s'hauria d'ocupar del manteniment i obtindria un descompte en el rebut de l'IBI d'entre el 10 i el 20% en funció de la grandària i de l'ubicació del terreny, fins a un màxim de 500 euros l'any. L'entitat o el particular faria un ús provisional de la terra, la gestionaria i la collita seria per autoconsum. L'Ajuntament també garanteix l'accés a l'aigua en aquests espais. Si l'hort és gestionat per una entitat amb un projecte aprovat i en fa un ús responsable, el consistori pagaria el consum d'aigua fins a 620 litres per metre quadrat i any. Ja hi ha 3 projectes que s'encabirien en aquest programa d'horts urbans, de l'Associació Sembrant Ciutat, de l'Associació de Veïns de Torresana i el propi Ajuntament, que vol impulsar a Can Anglada un hort comunitari amb finalitats socials. Representants de l'AMPA de l'Escola Can Montlló s'han reunit aquest dimecres durant 3 hores amb la direcció dels Serveis Territorials d'Ensenyament. Els arguments donats per la Generalitat de tancar l'escola a finals d'aquest curs no han convençut els pares i mares que han anunciat mobilitzacions de protesta pels pròxims dies. De fet, aquesta tarda a les 6 hi haurà una concentració al Raval de Montserrat, coincidint amb la reunió que l'alcalde Jordi Ballart mantindrà amb els pares de l'escola Can Montlló per tal d'analitzar les conseqüències del tancament. D'altra banda, Esquerra Unida i Alternativa ha manifestat la seva oposició al tancament del col·legi i considera que la Generalitat aplica retallades ideològiques. També el grup municipal del Partit Popular ha mostrat la seva decepció i diu que la consellera Rigau incompleix les promeses i compromisos assumits. Facilitar l'accés als alumnes de l'Escola d'Enginyeria al mercat laboral ha estat l'objectiu d'una jornada de treball entre aquesta universitat del campus de la UPC i empreses de diversos sectors. 13 empreses de tots els sectors industrials i de l'audiovisual han participat aquest dimecres en el primer Speed Networking Universitat Empresa, adreçat als estudiants. La jornada s'ha fet a l'Escola d'Enginyeria de Terrassa sota l'organització de la UPC. Aquesta innovadora activitat ha tingut l'objectiu d'apropar d'una manera més dinàmica i atractiva les empreses a l'alumnat per facilitar-los l'accés al mercat laboral. I creiem que era un mètode més eficient per posar en contacte les empreses i els nostres alumnes, que en definitiva és l'objectiu, que els alumnes coneguin a les empreses amb les que la universitat col·labora habitualment i que les empreses també puguin conèixer de primera mà en els nostres alumnes, els dels últims cursos, no?, que ja estan acabant. La sessió s'ha dividit en 2 parts. En la primera, cada empresa ha disposat d'una hora per intercanviar experiències amb diversos grups reduïts d'estudiants. Durant aquest temps, l'empresa ha donat a conèixer les seves necessitats i els estudiants han informat sobre les habilitats que tenen i han deixat el seu currículum.
En aquesta activitat s'han inscrit 105 alumnes universitaris al total de les places disponibles. Posteriorment s'han ofert un temps complementari perquè els alumnes establissin un diàleg més pausat amb aquelles empreses que s'adaptin més a les seves inquietuds professionals. Interactuar més amb les empreses i tenir un trato más cercano, encararte a ver qué quieres dedicarte y tal, qué te ofrecen, de qué trabajan y otras cosas. A ver, es que del sector químic només n'hi ha una. Volen gent que sigui per entrar a aquesta empresa i jubilar-te amb ells. Les empreses participants són les d'àrees industrials afins als graus que imparteix l'Escola d'Enginyeria de Terrassa als matins, com són els de Química, Electrònica i Electricitat. A la tarda han pres part les àrees d'Estudi de Mecànica Audiovisual i Disseny Industrial. Queixes dels veïns de Pere Parres davant els actes d'incivisme a la plaça de la Cooperativa, darrere del recinte firal. Els veïns demanen que es tanqui el perímetre de la zona infantil, però des de l'Ajuntament consideren que això no solucionarà el problema. Els veïns de Pere Parres diuen que la plaça de la Cooperativa pateix incivisme entre els carrers del Torrent i Amadeu de Savoia. Els veïns reclamen més vigilància i un millor manteniment de tota la zona. L'entitat ja ha recollit alguns centenars de signatures que portaran a l'Ajuntament per tancar el perímetre de la zona infantil i evitar que hi accedeixin els gossos i el contacte dels nens amb la brutícia. El no haver-hi una vigilància, doncs clar, el que ve, doncs diuen, aquí tranquil·lament deixo el meu gos suelto, faig la xerradeta o em fumo la cigarreta amb els amics o companys que ens trobem aquí, i clar, doncs aquí aquest incivisme, per lo qual aquí l'únic que demanem és una mica més de vigilància i que, bueno, no sé si la policia urbana ha de tenir una mica de mà dura, doncs, no sé, sentint-ho molt per part nostra, perquè nosaltres no tenim res contra els gossos, l'únic que demanem és una mica de vigilància i que sigui una mica protegida, això. Els veïns reclamen completar la tanca tot el perímetre de la zona infantil, ara només protegida per la banda del carrer Torrent, d'una forma similar a la nova zona infantil de Can Boada. Des de l'Ajuntament de Terrassa, però, el regidor de Manteniment Urbà, Pedro Domínguez, ha dit que no es tancarà tot el perímetre perquè, a banda del seu cost, l'experiència ha demostrat que no se soluciona l'incivisme. A Terrassa hi ha 170 àrees infantils, de les quals 50 estan totalment tancades, però per motius de seguretat davant la proximitat del carrer. Un últim apunt sobre aquesta qüestió. El pròxim 26 de febrer hi haurà una reunió entre representants municipals i de l'Associació de Veïns de Pere Parres per tal de vehicular una campanya informativa conjunta pel civisme. La regidora del districte 5è, Eva Herrero, s'ha compromès a dur a terme aquesta campanya que es complementarà amb una major vigilància policial a la zona. Terrassa té uns 3.000 pisos nous buits i per vendre. Són dades del Gremi de Constructors. Segons un estudi de la Generalitat, al Vallès Occidental hi ha gairebé 8.000 habitatges nous desocupats. Terrassa va tancar l'any passat amb un estoc de 3.000 pisos nous i buits sense vendre, segons el Gremi de Constructors de la comarca. Aquests 3.000 habitatges nous s'integren en els prop de 8.000 que hi havia per vendre a tota la comarca, una dada que coincideix amb l'estudi de la Generalitat, el qual assegura que el Vallès Occidental disposa de 7.990 habitatges nous i buits pendents de vendre. L'informe està basat en dades dels registres de la propietat des de l'any 2007 fins a finals del 2012. Aquesta dada equival a 8,9 habitatges de nova construcció per cada miler d'habitants de la comarca, pisos que estan llestos per poder viure-hi. L'aturada del sector immobiliari provocada per la crisi dels darrers anys ha comportat l'acumulació d'un important estoc de pisos de nova construcció sense vendre. Conèixer la quantitat d'habitatges buits i la seva distribució territorial suposa una dada rellevant per la presa de decisions en matèria de política d'habitatges. Darrere del barcelonès, el Vallès Occidental és la segona comarca catalana que té l'estoc més gran de pisos nous, malgrat que la proporció relativa en funció del número d'habitants és baixa en relació a d'altres comarques. Les dades de l'estudi fan preveure que la dificultat d'absorció de l'estoc actual de pisos nous sense vendre variarà segons la seva distribució territorial. La col·laboració ciutadana amb Mina Pública d'Aigües s'ha multiplicat per 6. La campanya iniciada per Mina a través de la pàgina web i la factura, demanant als ciutadans que comuniquin incidències que detectin a la via pública, ha fet que el nombre d'avisos augmenti considerablement.
Si a l'any 2011 els terrassencs van fer 27 avisos, al 2012 han realitzat 177, xifres que demostren una més gran conscienciació ciutadana en la cura de l'aigua i el respecte al medi ambient. El nombre d'incidències, però, no ha variat significativament. Aquests avisos permeten a Mina actuar més ràpidament, evitant així possibles malbarataments d'aigua. Els ciutadans que vegin alguna anomalia o fuita d'aigua al carrer poden trucar al telèfon 93 736 28 28. Tres parelles podran gaudir d'un sopar i d'una nit d'hotel al Don Cándido gràcies a Terrassa Comerç. La Federació de Comerciants ha sortejat aquest dimecres tarda els premis de la campanya de Sant Valentí. La Federació de Comerciants de Terrassa ha sortejat entre els seus clients tres premis de dos sopars cadascun amb la seva respectiva nit a l'hotel Don Cándido dins la campanya de Sant Valentí. Els guardonats escollits entre més de 2.000 butlletes són Imma Leal, que va comprar el Tot Roba del carrer Galileu, Mercedes Galdeano, clienta de García Planas, també al carrer Galileu, i Núria Hidalgo, per comprar la llibreria Pere de la Maurina. Tot i haver baixat la participació en el sorteig respecte a l'any passat, des de la Federació es valora positivament una campanya que pensa repetir l'any vinent. En aquesta època, gener i febrer, han sigut mesos més fluixos a nivell de comerç, hi ha hagut menys afluència de clients, amb la qual també s'ha recollit una miqueta menys. També s'està notant que hi ha hagut menys comerços, perquè hi ha comerços que han tancat o que s'han donat de baixa de la federació, i això també s'ha notat una miqueta. Tot i així, doncs, bueno, la gent, quan ha vingut als comerços, ha estat contenta, li ha agradat, i considerem que dins de la situació ha sigut una campanya força exitosa i una campanya que ha tornat a agradar molt al públic. Entre l'11 i el 17 de febrer, els comerços de la Federació, repartits per tota la ciutat, fidelitzaven els seus clients, fent-los omplir una butlleta i participar en el sorteig que s'ha celebrat aquest dimecres a la seu de la carretera de Castellà. Comencen els esports amb Corfbal, i és que aquests dies 300 estudiants de secundària estan participant en una jornada de promoció d'aquest esport, una iniciativa del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa, que també vol incentivar l'interès dels més joves per la pràctica de la mountain bike. Terrassa és el bressol de l'hoquei, del bàsquet i també del corfbal. Aquest últim esport té una gran acceptació entre els escolars, com queda demostrat en els plans de promoció esportiva que impulsa el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Ja fa més de 10 anys que el corfbal s'ha anat introduint en els centres educatius. Aquesta setmana, 300 nois i noies de secundària s'han apropat una mica més a aquesta disciplina esportiva, molt ben valorada per alumnes i professors. És idoni per l'àmbit escolar, perquè a vegades ens passa això del futbol o altres disciplines esportives, doncs les nenes normalment es queden més apartades i els nens són més competitius, més físics, no? I aquest esport, doncs això, el jugar nois i noies junts, pel grup classe és molt bo, pel professor és una garantia de que pots fer una tasca conjuntament, i per nosaltres, doncs, una forma de, bueno, d'això, de treballar valors de la cooperació, la no violència, uns valors, doncs, que crec que la societat hem de fomentar. El pla de promoció esportiva el que intenta és portar disciplines esportives que en el mateix centre no seria fàcil de realitzar. Atletisme, ciclisme, bitlles catalanes, BMX, corfbal, tot aquest tipus de disciplines, natacions, que generalment s'han de fer en horari extraescolar i que d'aquesta forma anem introduint dintre del currículum educatiu. A més del corfbal, aquesta setmana el Consell també ha dut a terme una jornada de promoció esportiva en BMX en col·laboració amb el Club BMX Terrassa. Pel Centre de Tecnificació de les Arenes han passat més de 875 nois i noies de 13 centres de la comarca que s'ho han passat allò més bé en una disciplina que només porta 2 anys introduint-se en les escoles. Atletisme, ciclisme, curses d'orientació, handbol o judo són altres esports que impulsa el Consell en horari lectiu dels centres educatius. I en futbol, el Sant Cristòbal té aquest diumenge un difícil compromís al Camp de l'Horta, el segon classificat del grup 1 de la Primera Catalana. El conjunt barceloní somia amb l'ascens i per aquesta raó ha fitxat l'exterracista Xavi Molist. El fins fa poc davanter del Terrassa tenia 6 ofertes damunt la taula d'equips de Primera i Segona Catalana després d'anunciar el seu comiat del club agarenc. Molist s'ha decantat finalment per l'oferta de l'Horta i aquesta mateixa setmana ja s'ha entrenat amb els seus nous companys. El davanter gironí, doncs, podria debutar contra els parroquials, que buscaran puntuar per no entrar de nou en els llocs de descens.
Si divendres passat va ser el torn de la gent gran del Centre Cívic Montserrat Roig, aquest dimecres tarda la festa de Carnestoltes s'ha traslladat al districte 5è. La gent gran d'aquesta zona de la ciutat ha celebrat el concurs i ball de disfresses, com podem veure a les imatges. La festa, que ha comptat amb nombrosa participació, s'ha fet al Centre Cívic Abelí Estranger. La regidora de gent gran, Josefina Soler, ha pres part com a membre del jurat del concurs, on s'han pogut veure disfresses de tot tipus. Demà divendres, TV3 emetrà Els ulls de Júlia, pel·lícula que es va rodar al Parc Audiovisual. Terrassa va acollir la producció durant més de 3 mesos al Plató 2 i altres localitzacions del PAC, el 2009. El Plató 2 va ser l'escenari de gran part del rodatge d'interiors, on es van construir fins una dotzena de decorats diferents de l'interior d'una casa. El personatge de Belén Rueda es va preparar amb molta cura i durant el rodatge l'actriu va utilitzar ulleres de diferents graduacions que li permetien sentir les mancances visuals que patia el seu personatge. A més, es va deixar assessorar per l'ONCE per aprendre's a moure, sentir i desenvolupar el seu paper amb el màxim realisme possible. Els ulls de la Júlia és un thriller protagonitzat per Belén Rueda, que també van tenir l'any passat el rodatge del Cuerpo, el PAC. Lluís Omar i Pablo Derqui l'acompanyen. Està dirigida pel jove director Guillem Morales. El productor mexicà Guillermo del Toro, gurú dels projectes de cinema fantàstic, va col·laborar en el projecte com també ho va fer amb el film Mamà, recent èxit de taquilla rodat a Terrassa l'any passat. Doncs amb aquest apunt cinematogràfic ens acomiadem. Recordin que tindran més informació en properes edicions informatives aquí a Canal Terrassa Vallès, a la ràdio municipal i al terrassadigital.cat. Gràcies un dia més per seguir-nos i estar amb nosaltres. Que vagi molt bé, passin una bona tarda.